el que hem de tractar és de potenciar tot allò que serveixi per reduir el consum d'energia abans d'entrar en màxims, no? És a dir, incentivar el deixar de consumir de maneres... Una de les coses que han ajudat més... No, és un debat. Una de les coses que més han ajudat, per exemple, ha sigut el bono de Renfe gratuït. Això ha ajudat moltíssim a reduir el consum individual de fòssil, no? Exacte. I aquí és on creiem que s'ha d'anar, és a dir, donar eines a les persones perquè puguin deixar de consumir. I aleshores això, i a les persones que no volen i que poden permetre's fer-ho, aquí sí, aquí hem de limitar, evidentment. Hem d'identificar el 1% de la població que contamina més que l'altre 50%, que el 50% de percentil més baix, i en aquest 1%, però aleshores no hem d'anar, des del meu punt de vista aquí ja, no hem d'anar a taxar-ho, no? Perquè és gent que té tants diners que vull dir que s'escapa del sistema de taxes i del sistema financer. El que hem d'anar és directament a prohibir coses, a reduir els vols curts, potenciar un transport públic i canviar la mentalitat, no? Pensar tota aquesta idea del decreixentisme, de que viure bé, de que decréixer no està associat amb viure pitjor o viure amb menys, sinó viure amb més, però amb més qualitat de vida.